Avui a l'espai de l'entrevista del Maresme.info m'acompanyen en Jordi Ferran i l'Alba Zamora. Ells dos són el director de l'Escola Municipal de Música de la Vall Alta, que es troba a Sant Pol de Mar, i l'Alba Zamora és la cap d'estudis de dansa d'aquesta escola. Doncs bona tarda a tots dos. Sí, hola, bona tarda. El tema del tancament de l'Escola de Música de la Vall Alta, que es troba a Sant Pol, ha sorgit als mitjans doncs, des de fa 3 setmanes aproximadament. I per això hem volgut doncs, que vingueu per explicar-nos de primera mà el que us passa. Podríem, si us sembla, començar explicant per què es vol tancar aquesta escola, per què l'Ajuntament té aquesta intenció de tancar-la i vosaltres, quina és la queixa que formuleu. Qui vol començar? El Jordi, per exemple? Sí, jo mateix. Bueno, bàsicament ho tanquen, ja estem en crisi, no volen gastar més diners en això i els hi és deficitari, sempre els hi ha estat deficitari i ara aprofiten que hi ha la crisi econòmica per dir que no volen gastar més diners en això, que l'Ajuntament no pot assumir el cost i després hi ha un altre problema que ve de molt enrere, que és que no s'ha consolidat mai el servei de l'escola perquè no s'ha buscat un edifici adequat. Per tant, també poden argumentar que no tenen edifici per fer-ho, perquè el lloc on estem és provisional i ha de ser una biblioteca pública que sí està pressupostada i l'obra està ja a punt per començar perquè ja està tot en marxa. Llavors vosaltres no sou funcionaris, teniu plaça interina, però sou treballadors que depeneu de l'Ajuntament. Quants mestres sou actualment? Ara n'hi ha 9. Nou mestres, hi ha 2 de dansa i el reste són professors de música. Llavors aquestes persones anirien al carrer o es buscaria algun altre sistema per recol·locar-les o us han plantejat alguna cosa? Bàsicament van al carrer. Bueno, anem al carrer, jo també vaig al carrer i era bé, tots anem al carrer. No, l'Ajuntament ha dit que vol fer una mena de tallers. Bàsicament ells públicament han dit que volen consolidar l'escola en algun moment, quan es pugui, no? I han ofertat una possibilitat d'anar a un edifici que està en construcció, bueno, no està en construcció perquè l'empresa que l'havia de construir va fer fallida i per tant ara tampoc està en construcció, però van exposar públicament la possibilitat de fer-ho allà, tot i que en el moment en què es pugui fer ells, aquest ajuntament tampoc hi serà, hi haurà eleccions i és com tornar a començar perquè el nou equip de govern tampoc té obligació de fer coses que l'altre equip de govern hagi dit que vol fer, no? Perquè no hi ha res signat, però igualment això seria futur, seria 2-3 anys o vés a saber quan, no? I evidentment tampoc estaríem nosaltres, primer nosaltres anirem al carrer i ells mentrestant volen ofertar una mena de tallers que tampoc han explicat molt bé què seran, on representa que els treballadors de l'escola poden anar a fer classe allà però amb unes condicions laborals i d'escola completament diferents. Dic d'escola per dir-ho d'alguna manera perquè no serà una escola ni serà res, de fet no saben ni què serà. I actualment quants alumnes teniu a l'escola musical? Ara mateix tenim 262. Sí, hem tingut més, el que passa que clar, al principi teníem una mancomunitat, l'escola estava en mancomunitat amb Sant Cebrià Sant Iscle, ja va començar el tema per tancar el que era el servei que estàvem donant a Sant Cebrià, i a Sant Iscle també, amb la qual l'escola va quedar més petita i la cosa ja cada vegada anava pitjor. En aquests moments que ens quedem els alumnes que tenim a Sant Pol, però clar, a poc la cosa es va posant molt malament. Però són bastants alumnes. Molts, molts. És una escola molt important, perquè pensa que són tres pobles molt petitons i a Catalunya és raro trobar, no?, pobles tan petitons i que l'escola sigui tan ofertada, perquè la gent doncs, té moltes ganes, treballen en unes condicions molt dolentes, molt, perquè clar, el local que tenim ara no està preparat, és quasi, puc dir, vergonyós que ara que deixin que els nens estiguin treballant d'aquesta forma. Vull dir, passen alumnes, quasi 80 alumnes per dia, i tenim uns lavabos que no són lavabos, i tinc unes condicions tremendes, vull dir, i continuem treballant. I per part de nosaltres hem fet molt d'esforç, molt d'esforç per fer això. I l'Ajuntament doncs no fa res. Vull dir, aquesta és la nostra postura, vull dir que aviam què passa, que com no tenen vergonya de comportar-se d'aquesta forma. Hi ha hagut algun tipus d'acostament, reunió, trobada amb els regidors, amb el senyor Llastarri, amb l'alcalde? Bueno, el senyor Llastarri no és el que porta el tema de l'escola. Estan a l'equip de govern i suposo que decideix el que ha de decidir,
però no era cosa seva. O sigui, no, jo no he tingut tractes amb ell directament perquè no és el regidor que porta el tema d'educació. I llavors amb algun altre membre de l'equip de govern us heu trobat? Sí, o... clar, evidentment, sí. Sempre ha hagut una bona entesa, hem parlat i ens hem reunit. Jo porto 3 anys a la direcció, que és el tercer curs, i ens hem reunit prou vegades. El que passa que la situació de l'Ajuntament és bastant rocambolesca, hi ha molt mala entesa a l'equip de govern, bueno, és que l'equip de govern en totes les regidories, tots els regidors, vull dir, i hi ha molta, bueno, mar de fons. Mm. Llavors, quan s'acabi aquest curs, és a dir, l'escola estarà oberta aquest curs, no? El juny es tanca. Es tanca. Us han comunicat? No ens ho han dit, o sigui, no ens ho han dit perquè ells com a, només que com a Ajuntament, com a empresa, ens han d'avisar 15 dies abans. Clar. I jo he intentat que ens donin una data de sortida, però la data més aproximada que ens han donat és quan acabi el curs. Juny, no? S'interpreta això. Sí. Quan es fa el festival, es té que fer el festival que fem... Final perquè, de curs. Sí, perquè els nens han de fer el festival, és la feina que han fet, i després del festival, doncs... Pues, serà així, hem dit, tancaran. Parlàvem abans de Sant Cebrià i Sant Iscle, de la mancomunitat aquesta que teníeu abans. Us heu plantejat anar-vos-en a picar la porta de l'Ajuntament de Sant Cebrià o Sant Iscle per si us ofereixen algun local o si volen fer algun tipus de conveni amb vosaltres? Aquests dos ajuntaments a nivell particular s'hauran de posar les piles perquè la mancomunitat amb Sant Pol ha estat una falsedat, una presa de pèl. I els hem pres el pèl directament, i si volen tenir un servei, doncs hauran de saber exactament què volen i com ho volen i lluitar per tenir-ho com qualsevol altre ajuntament. Vosaltres estaríeu disposats? Sí, totalment. A mi ja Sant Cebrià té interès, Jo crec que tenen, ells sí han demostrat interès i crec que poden fer alguna cosa. Però clar, la situació és molt complicada, no? Sant Pol tampoc ha tancat i la mobilització dels pares ara mateix és molt gran. I clar, està tot molt liat com per prendre decisions, no? I és difícil. Vosaltres heu proposat fer mobilitzacions al carrer, fer classes al carrer, malauradament ha plogut i no ho heu pogut fer, però teniu aquesta intenció de fer-ho la setmana que ve, per exemple? Sí, el divendres ho farem, sí, el dia 14, es farà una altra vegada, intentarem que no, el temps sigui una mica millor. A l'any no acompanya gaire, plou molt aquest any. Els nanos són els primers que tenen ganes, perquè els nanos també són intel·ligents, cuidado. Clar, són conscients, no? De que es tancarà i que es quedaran... És una injustícia. Que no saben què passarà, no? Si podran fer aquests tallers, quan, com... Clar, com a tallers, clar, l'Ajuntament està fent aquesta proposta, però clar, fins i tot els nens es donen compte, no? Que ja com a escola, mira com treballem, vull dir, ja començar a pensar en tallers, en una cosa cultural, educativa, perquè clar, estem parlant de cultura, cada vegada anem pitjor. I aquests governs tenen que, el que diu Jordi, el Jordi, es tenen que posar les piles, ¿vale? Perquè estan fent una mica el ridícul. D'acord, doncs si us sembla ho podríem deixar aquí. Quan feu aquestes mobilitzacions al carrer, doncs ja vindrem amb la càmera a veure-ho, a veure què feu i a veure com acaba la cosa, perquè és un problema, 250 persones, home, no? Més els mestres, les famílies... També estic a dir el tema de la subvenció, ara Catalunya estan obrint els temes de les subvencions. Llavors, des del principi, si aquest ajuntament o tots els ajuntaments miressin de posar-se en línia, agafar informació correcta, no costaria diners, ¿vale? Perquè hi ha subvencions, estan obrint a Catalunya, ha començat a Barcelona capital, ja s'estan fent per províncies, la Generalitat està oferint, ¿vale?, subvencions per fer escoles de música i dansa o més, també en altres activitats artístiques. Clar, aquest tema no s'ha tingut en compte, l'Ajuntament no tindria cap despesa si aquesta subvenció arribessi, ¿vale? Però tampoc estan interessats en això. No l'han demanat. Falta local. És agafar un local. Bueno, pues agafen locals per altres coses, fan inversions per esports, fan inversions per altres coses. Aviam, amb una tanta canalla que hi ha aquesta escola, suposo que ja és una cosa important. Per Sant Pol és un patrimoni cultural. Despesa zero no en tindran mai, perquè l'Ajuntament és una empresa, no pot tenir beneficis per una escola, però rebaixarien molt el deute que genera l'escola si estés el servei creat en condicions com per rebre els ajuts de les administracions. Clar, perquè per demanar subvencions de tenir local, un local fix... Clar, és que la Generalitat no et donarà diners per un servei que no té sortida d'emergència, que no té ascensor, que no té... habilitades les entrades, que no està insonoritzat. Clar, ha de ser un servei de qualitat, no pot ser una porqueria, no? Clar.
D'acord, doncs gràcies per haver-nos acompanyat, tant a tu Jordi com a tu Alba, gràcies, que vagi molt bé. Gràcies. I ens tornem a trobar, si us sembla, d'aquí unes quantes setmanes. Aviam. Per recordar el tema. Gràcies.